informant de que aquests animals de comissat a l'aeroport de Barcelona els dies 19 i 20 de desembre eren per Mister Guau. Llavors nosaltres volem confirmar aquesta font i llavors parlem directament amb l'administració, la qual ens confirma aquests fets. Que el CEPRONA va intervenir el dia 19 i 20 de desembre uns animals pel fet de que es tenien, la documentació no estava en regla, no tenien les vacunes i eren menors de 3 mesos, que és el requisit imprescindible per fer viatges intracomunitaris. Llavors, això com funciona? Hi ha uns criaderos, aquests criaderos poden ser d'altres països, poden ser de Catalunya o d'Espanya. El que sol succeir normalment és que aquests criaderos ven animals a majoristes, els proveïdors, o sigui, és a dir, les botigues compren els animals als majoristes i després les persones que ponen aquests animals van a les botigues a comprar. És a dir, hi ha tota una cadena de criadero, transport majorista, botiga i comprador. Un animal en l'època més delicada de la seva vida, quan és un cadell, ha de passar per tot això. Lo estrany és que no es posi malalt. I això és que arriben a les botigues. Llavors, bueno, i parlem dels animals, després hauríem de pensar de les mares d'aquests animals, en quines condicions es troben i durant tota la seva vida destinades per això. Quan compres alguna cosa, doncs les botigues van dependre amb una garantia. En el cas dels petits mamífers o ocells, la garantia normalment són ser de 15 dies. És a dir, que si l'animal es posa malalt o se't mor, doncs tu pots anar a la botiga, si es pot fer un tractament es fa, i si no, doncs et canvien per un altre. En el cas de gossos i gats, en funció de la malaltia que desenvolupi, normalment són ser de 15 dies en el cas de malalties infeccioses, víriques, respiratòries, o en el cas de malalties hereditàries congènites, pot ser la garantia d'arribar fins a un any. Això el que implica és que tu has d'anar al servei veterinari de la botiga en qüestió. El que ens hem trobat amb el cas del Mr. Guau és que les famílies, bueno, es troben que tenen un animal malalt, van a Mr. Guau, clar, Mr. Guau deu fer, bueno, o en general les botigues, se'n fan càrrec d'aquestes malalties, però normalment les proves que s'hi fan són molt bàsiques. Clar, la família comença a no trobar-se a gust amb aquests veterinaris, amb aquestes condicions que els hi donen, i decideixen trencar aquesta garantia. Se'n van a un altre veterinari. Amb això el que vol dir és que perden la garantia de l'animal, és a dir, que tots els gastos que t'està generant aquest animal que t'ha venut malalt a la botiga, els acabes pagant de la teva butxaca. Moltes d'aquestes famílies, veient aquesta situació d'indefensió, que a aquesta botiga li ven un animal malalt que no li està tractant correctament aquesta botiga, se'n ven un altre, doncs fan una reclamació. No? Ens han trobat casos que fan reclamació a Mr. Guau i al final Mr. Guau arriba a un acord amb aquestes famílies. L'acord consisteix normalment a canvi d'una remuneració econòmica. A partir d'aquell moment Mr. Guau s'ha desentès de l'animal. No només això, sinó que en aquest acord que arriben fan signar que la família es compromet a no denunciar, a no difamar o no divulgar de qualsevol tipus d'informació sobre aquest fet. Aquestes famílies pateixen molt perquè de sobte es veuen amb un animal que ja forma part de la seva família, ho agafen així, encara que ho han comprat, ja és de la seva família. I es troben que han de lluitar per salvar la vida d'aquest animal. Que no tenen els recursos econòmics i per això moltes vegades signen aquests acords a contravoluntat, no volen arribar a un acord amb Mr. Guau, però ho fan perquè necessiten aquests diners, perquè aquests animals necessiten uns tractaments moltes vegades d'operacions quirúrgiques molt costosos i no tenen més remei que signar-ho. La investigació comença a finals de 2011, quan ens enterem que hi ha un grup de famílies que havien comprat animals malalts en aquesta botiga i que s'estan organitzant per mirar com denunciar-ho. Es reuneixen i nosaltres demanem si podem anar a la reunió perquè volem ajudar en tot el que podem. I bueno, doncs a partir d'aquí ens organitzem per començar a recabar tota la informació que es necessita per fer aquest tipus de denúncia i mirem de trobar més famílies disposades a denunciar. I això al final culmina la denúncia col·lectiva que vam fer amb 9 famílies denunciants i que aconseguim que la Generalitat sancioni 8 infraccions greus de la Llei de Protecció d'Animals i una sanció que és ridícula, però és un primer pas d'aconseguir
No obstant això, nosaltres abans ja havíem detectat en un estudi preliminar que hem fet en algunes botigues que en general no es compleixen les ordenances de venda d'animals a les botigues de Barcelona. Un animal a una botiga hauria d'estar, tenir un lloc, qualsevol tipus d'animal, hauria de tenir un refugi dins de la vitrina o dins de la peixera, dins de la gàbia que estigui, un refugi on poder amagar-se de la vista de les persones que són les botigues, perquè és una moda d'exemple, això no es compleix. Però la nostra investigació, el que volem dir és que encara que es compleixi aquesta ordenança, la realitat és que aquests animals, per la idiosincràsia de lo que és la botiga, mai estaran bé. Mai es podrà complir la llei de protecció dels animals amb aquest circuit que comentava abans de compra-venda. I és el que volem fer reflexionar a la societat. No? Què vol dir que els animals, és que la societat catalana ha dit legítimament, a través del seu Codi Civil, que són éssers sensibles que hem de protegir, què implica que se'ls pugui comprar i que se'ls pugui vendre. Vam fer aquesta primera col·lectiva amb 9 casos, dels quals es van sancionar 8. El 27 de desembre vam presentar una altra denúncia amb 2 casos més i ara estem recopilant. Hem posat denúncies a altres botigues, però per altres motius, com perquè no compleixen l'ordenança de Barcelona, doncs perquè els animals estan assignats dins de la botiga, o perquè no compleixen normatives, per exemple, els ocells no poden estar juntament amb els petits mamífers, perquè els petits mamífers són molt delicats, necessiten silenci i moltes botigues els tenen tots barrejats. Hem fet denúncies en aquest sentit. Signar aquest acord no implica que tu no puguis denunciar un cas de vulneració de la llei de protecció dels animals. Una cosa és que tu no et puguis denunciar que has arribat a un acord econòmic de X diners. Això no pots dir, no pots denunciar, no estic d'acord amb aquest acord econòmic perquè tu ho has signat. Però sí que pots denunciar una vulneració d'una llei, un delicte, tu això ho pots denunciar. Qualsevol família que encara que hagi arribat a un acord econòmic hagi comprat un animal a qualsevol botiga, si us plau que denunciï. Si alguna persona compra un animal malalt, el que ha de fer és als serveis territorials de medi ambient, agricultura, pesca i ramaderia de la seva província fer un redactat denunciant amb la següent documentació: la factura de compra, el contracte de garanties, informes veterinaris que tingui, un testimoni explicant què ha passat des del moment de la compra fins als mateixos dies que fa la denúncia, si hi ha mort l'animal o no, com està l'animal. I amb això, presentar els serveis territorials de la seva província d'agricultura, demanant una inspecció i demanant que s'expliqui, que se li comuniqui els resultats d'aquesta inspecció. Seria una mica il·lusori dir doncs demanem i que es faci, no?, la prohibició de la compra-venda d'animals. Ara mateix la societat entén que s'ha de protegir els animals, però que els animals es poden comprar i vendre sempre i quan siguin unes condicions concretes. Una de les coses que demanem així com a primera mesura que creiem que sí que es podria implementar és la prohibició de la compra d'animals d'altres països. Aquest decomís posa de manifest que no es poden garantir les condicions higienico-sanitàries d'aquests animals, però el decomís només fa incís en les vacunes. Què passa amb aquests animals des d'altres punts de vista, no? Quan comencin a ser més grans, qui garanteix que no tinguin altres tipus de malalties? Això és una de les primeres coses que demanem. Aquesta investigació també ens posa de manifest, quan hem mirat buscar alternatives, donar solucions, donar propostes, hem mirat altres països. En altres països ja la pròpia llei municipal ha arribat a la conclusió de que els animals a les botigues no estan bé, mai podran estar bé, es posen malalts. I llavors directament han prohibit la venda d'animals a botigues de gossos i gats. I moltes botigues han optat per reconvertir-se en centres d'adopcions que col·laboren amb les protectores locals. Aquesta idea realment és magnífica perquè, per un costat, aquí el que està succeint és que es venen molts animals, es crien molts animals i per l'altre costat s'abandonen molts animals i les protectores estan a rebentar. Això és una situació esquizofrènica que la societat ha de veure, no? I
I creiem que aquesta sinergia de les botigues, que continuaran tenint uns recursos econòmics, uns guanys amb la venda d'accessoris pels animals, serveis veterinaris, etc. I a més fent un servei social a la comunitat com és la de donar animals en adopcions. Bueno, és un problema global, és a dir, bueno, és tan global que tu aquí pots comprar un animal dels Estats Units, de la República Txeca o d'Àfrica. Molts d'animals de reptils venen d'Àfrica, per exemple. Mr. Wow l'hem agafat com a exemple, a més com, és una botiga que en realitat dona molta aparença i la gent pensa que va a un lloc que li dona garanties, la gent realment vol comprar un animal en condicions pensant que estarà ben criat, ben cuidat i va a Mr. Wow perquè dona aquesta aparença. I a més té ben tant volum d'animals, més de 30.000 animals a l'any, no? Que llavors doncs, pot ser que tingui tots els números perquè amb ell venguin més animals malalts, però és un problema generalitzat. Hem denunciat altres botigues a Barcelona, ens han arribat queixes de Catalunya, d'altres criadors, però com he dit abans, si a països com a Canadà o estats de Califòrnia s'ha prohibit la venda en botigues, és perquè això és un problema generalitzat. Això passa a tot el món. Per què? Per lo que he dit abans. Perquè tot és una cadena de producció, és com si fessin sabates. És una cadena de criador, majorista, transport, proveïdor, comprador, i que és impossible que en una època, en l'etapa més delicada de la vida d'un animal, no es posi malalt. Llavors, aquí està el problema, és a dir, hem d'anar canviant sensibilitats locals, però hem de pensar que el problema és global. Totalment global.